Ja ho pronosticava dijous passat, el dia de Nadal, fum, fum, fum. Vicent, boira, boira, boira. Bon dia, què tal? Bon dia, de la qual no queda res. Això sí, després d'una nit en què el cel ha estat ennuvolat i ha arribat a ploure encara que poc en molts llocs de la Comunitat Valenciana. Anem a veure quina és la situació en aquests moments. Si m'on anem primer cap a la província de Castelló, a Benicàssim, a la comarca de la Plana. Poc ha pogut esta nit, apenas algunes dècimes, núvols que això sí han fet que les temperatures nocturnes no hagin sigut massa baixes, 11 graus de temperatura. A Gandia, cel completament tapat, amb alguna ullada de sol en aquests moments, 11 graus, després d'una nit que ha deixat uns 4 litres per metre quadrat, i a Benidorm també poca pluja esta nit, 10 graus, 84% d'humitat, i en la perspectiva de que acabi lluint el sol a mesura que avança el dia. Núvols que veurem en les imatges del Meteosat, un sistema frontal una miqueta més alegre del que s'esperava, que ha passat esta nit per damunt, que ha deixat precipitacions, això sí, en general, dèbils en poca quantitat en bona part de la Comunitat Valenciana. Avui, estos núvols s'escamparan a mesura que avança el matí i acabarà per lluir el sol a l'hora que el vent bufarà entre mestral i ponent, amb algunes ratges moderades, sobretot de matí. Les temperatures, en general, una miqueta més baixes que les d'ahir, sobretot cap a l'interior. Avui màximes que per l'interior de les províncies de Castelló i de València estaran per davall dels 15 graus i que la resta es quedaran entre els 16 i els 19 graus. A partir de demà, oratge completament assolellat. Demà lluirà el sol, bufarà ponent, en general fluix o com a molt moderat, i si bé la nit i la matinada seran fresques, amb temperatures mínimes més baixes, durant el dia les màximes pujaran una miqueta i fins i tot fregaran els 20 graus en llocs pròxims a la costa.